La dupla Carles Fortuny i Carles Jiménez ha guanyat la 18a edició del Rally Costa Brava històric amb un Lancia Beta Coupé. És la quarta vegada que s'imposen a la prova, la tercera de forma consecutiva. En l'aturada que es va fer a Ripoll després de 4 trams, el copilot Carles Jiménez va comentar que lluitarien fins al final per aconseguir la victòria absoluta. Ara mateix tenim enganxat d'aquest vehicle, el Porsche, el Carles Miró, i el tenim a 7 dècimes de segon, vull dir que més igualat no pot estar la cosa. El Nas no ho sé, les sensacions són que lluitarem fins al final i ho donarem tot per intentar tornar a guanyar. La competició va estar marcada per les diferències mínimes entre els participants, però la secció nocturna de la darrera etapa que es va disputar el dissabte va decidir el resultat final. Els líders es van destacar dels seus immediats perseguidors i el vehicle de l'escuderia Terra Negra amb el dorsal 1 va arribar a Palamós com a flamant vencedor passada la mitjanit. Tot plegat després de 3 etapes amb 1.000 quilòmetres de recorregut distribuïts en 23 trams que van finalitzar una 50a de vehicles entre cotxes i motos. La segona posició final va ser per Juan Pedro García i Sergi Giralt amb un auto Bianchi, mentre que el podi el van completar Carles Miró i Ivan Matavaques amb un Porsche 911 SC. El Rally de Costa Brava històric és una de les proves de regularitat més prestigioses d'Europa. L'any que ve es disputarà del 27 al 30 d'octubre i és una de les candidates per acollir la final del trofeu FIA de regularitat. Des de l'organització valoren molt positivament l'acollida que va tenir el Rally a la capital del Ripollès i agraeixen al consistori les facilitats que els hi van donar. És per això que l'any que ve esperen tornar a passar per la comarca amb una nova edició del Rally Costa Brava històric.